Benvingudes i benvinguts a la lliçó número 11 del curs Dominar l'ortografia sense esforç de Boira Editorial i Boira Formació. Mireu, ara farem una ampliació del pas 7, aquest pas en el qual nosaltres, amb una col·lecció de sobres, havíem fet que l'alumnat aprengués el vocabulari cacogràfic i el seu vocabulari personal. Però aquí jo volia fer 3 ampliacions que a mi em semblaven importants. La primera és que si els nens i les nenes han d'estudiar aquest vocabulari i l'han de practicar a la classe, és obvi que han de dedicar un cert temps a casa a estudiar-lo o també dins de la classe a estudiar-lo. Però aquí nosaltres els hem d'oferir als nens i a les nenes unes tècniques concretes per estudiar-los. Perquè m'he trobat en algunes escoles que quan estudien les paraules, els nens i les nenes apliquen criteris auditius en l'estudi, és a dir, es diuen les paraules i les repeteixen, i llavors tot el que han avançat visualment ho tornen a endarrerir. I per evitar-ho, veureu que al PDF que hi ha adjunt jo us estic proposant 13 tècniques diferents d'estudi. Us demanaré que les expliqueu als vostres alumnes i que digueu, mira, que cadascú esculli la tècnica que li vagi més bé, però escolliu només d'aquestes tècniques, perquè si agafeu una altra tècnica, el perill que tenim és que sigui una tècnica auditiva i tot el que hàgim avançat ho retrocedirem. Perquè es feu una mica una idea, i per anar tancant aquest primer punt, però que em sembla important, us posaré alguns exemples d'aquestes tècniques. Hi ha una tècnica simplement que és mirar la paraula, tancar els ulls i lletrejar la paraula enrere i endavant. Hi ha una segona tècnica que és mirar la paraula i veure-la davant, però amb la lletra difícil molt més gran, molt més gran. Hi ha una altra tècnica que és mirar la paraula i veure-la a la teva pantalla màgica, però la lletra difícil d'un altre color. Hi ha una altra tècnica que és mirar la paraula i llavors imaginar-se que el teu dit és de guix, que l'aire és una pissarra i tu l'escrius i va quedant escrita. Una altra tècnica, aquest entusiasme als sinestèsics, és imaginar-me que estic en un programa de televisió amb molt de públic i jo escric la paraula en una pissarra i la veig escrita i ara em giro i la gent s'aixeca embogida i aplaudeix i m'admira i jo saludo, i això els agrada molt als sinestèsics perquè poden vincular una emoció a una paraula. Una altra cosa que als sinestèsics també els agrada és escriure la paraula sobre la pròpia mà. O una altra tècnica que als sinestèsics també els agrada és imaginar-se que el nas és de guix i escriure a l'aire la paraula. Als auditius, per exemple, una altra tècnica que els agrada és veure la paraula, imaginar-se a la seva pantalla i afegir un àudio de l'estil de, per exemple, vaig, i afegir V baixa, acaba amb G. D'acord? Llavors, quan veuen la imatge, escolten l'àudio i això als auditius els agrada. Resumint aquest primer punt, em sembla fonamental que digueu al vostre alumnat de quina forma s'ha d'estudiar. I ara passarem al punt número 2 d'aquest apartat d'ampliació del pas número 7. El punt número 2 és que fins ara nosaltres hem parlat dels 4 sobres com una tècnica d'estudi, i és una tècnica d'estudi fabulosa, que a més té un cost 0. Però aquesta tècnica requereix que siguin 2 persones que es pregunten, i això a vegades no és possible. Per aquest motiu, us convidem a visitar la pàgina web que hi ha amb aquesta aquí sobre impresa, i que visiteu aquesta pàgina web, que és edudigital.net, on podreu veure el programa de dominar l'ortografia i podreu veure que hi ha un programa que pregunta a l'alumnat el vocabulari cacogràfic i que quan el sap li permet a l'alumnat introduir el vocabulari que s'hagi equivocat de forma que el programa els hi pregunta. De forma que és un programa que pot servir per tablets, pot servir per telèfons mòbils, pot servir per l'ordinador i facilita l'estudi individualitzat de cada un dels nens i de les nenes. Per tant, jo us convido a que visiteu aquest programa i el conegueu. I finalment us voldria dir una tercera cosa que té a veure amb el castellà. Mireu, les nostres escoles són escoles bilingües. Això què significa? Les nostres escoles vol dir que estan capacitant el nostre alumnat per manegar-se de forma perfecta, com a mínim amb 2 llengües,
amb la catalana i la castellana i, a més, l'anglesa. Però ara deixarem l'anglesa en tercer lloc perquè les nostres escoles s'han de concentrar d'entrada que el català i el castellà el parlin amb una fluïdesa absoluta i total. Molt bé, doncs hi ha un cert moment quan els nens i les nenes de la classe ja han avançat amb els sobres i ja estan treballant el propi vocabulari, el vocabulari personal, que és en aquell moment en què nosaltres venim amb uns sobres extras a classe, amb uns sobres extras blaus o amb un gomet blau i els diem us vull regalar aquests sobres. I ja veieu que porten un gomet blau i ara us explicaré per què. Porten un gomet blau perquè quan nosaltres escrivim en castellà sempre, recordeu que us ho vam dir a principi de curs, sempre hem d'escriure en blau i quan escrivim en català sempre escrivim en negre. I això és perquè volíem que tinguéssiu una motxilla pel català i una motxilla de mots pel castellà i volíem que quan veiéssiu el negre diguéssiu, ah, és català, i quan veiéssiu el blau, inconscientment diguéssiu, ah, és castellà, i això anés omplint la vostra motxilla, l'anés omplint a poc. Molt bé, doncs els hi portarem els 4 sobres blaus i els hi direm, ara, aquests 4 sobres, que també portaran un 1, un 2, un 3 i una cara contenta, serviran per treballar les 100 paraules del vocabulari cacogràfic en castellà. I després, quan les domineu, les paraules que vosaltres hàgiu de dominar les paraules que falleu amb les vostres redaccions, els vostres dictats en castellà per anar-les incorporant a la vostra motxilla. D'alguna forma el que estic dient és que el mateix que s'ha fet amb els sobres es pot començar a fer amb el català, s'ha de començar a fer amb el castellà, però no cal fer tot el procés de nou. Es comença directament amb els sobres. Aquesta és la tercera i última cosa que jo us volia explicar respecte a l'ampliació del pas 7. I ara us convidaré a mirar el PDF, però aquesta vegada el vídeo acaba diferent perquè us convidem a seguir mirant perquè hi haurà uns pocs segons en els quals veureu com funciona el programa Edu Digital amb unes captures de pantalla. Així que us deixo amb aquestes captures de pantalla i ens veiem ben aviat a la lliçó número 12. Fins ara.